El Club Muntanyenc Mollet organitza conjuntament amb la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya el primer campionat de Catalunya de marxa nòrdica. La cita esportiva tindrà lloc l'11 de juny i hi ha temps per inscriure's fins al 5 de juny. L'Espai Natural de Gallecs ha estat l'escenari escollit per fer el primer campionat de Catalunya de marxa nòrdica. Des del comitè organitzador de la prova esperen que aquesta primera edició sigui tot un èxit. Treballem perquè vingui molta gent. De fet, és un nou moment dins del món de la marxa nòrdica. Fins ara la marxa nòrdica a Catalunya no s'havia fet amb modalitat de competició. La marxa nòrdica és un deport. Llavors és un deport completament institucionalitzat, amb un reglament, amb una sèrie de normes, i per primera vegada, amb diferència dels altres llocs del país, ho farem a Catalunya. Les inscripcions es poden fer fins al 5 de juny a través de la pàgina web ambdosbastons.cat i des del portal de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. De moment hi ha una alta participació amb uns 200 inscrits. Consistirà en fer una prova de velocitat de 10 quilòmetres. És un circuit de 2.340 que estarà arbitrat, hi haurà bastants àrbitres, entre 6 i 10 àrbitres poden haver-hi, estarà cronometrat i estarà tancat al públic. És completament diferent a una caminada popular. Llavors, o s'assembla més a una competició d'atletisme que a una caminada popular. Hi ha molta gent de moltes categories, hi ha gent que fa marxa nòrdica inclusiva amb invidents i també competiran. Per poder fer realitat aquest primer campionat de marxa nòrdica gallecs, els voluntaris del Club Muntanyenc de Mollet porten setmanes treballant perquè la cita esportiva sigui tot un èxit. Tenim moltes ganes, vull dir que en principi era molta il·lusió i ara veiem que és, bueno, un compromís perquè volem fer les coses ben fetes i jo crec que ho farem, sortirà superbé. A més, recomanen a tothom iniciar-se en aquest esport. Mira, només el caminar ja és bo i si més a més fas servir els braços amb bastons, encara més bé perquè bellugues totes les articulacions dels braços i de l'esquena i és el millor que hi ha. Apuntar-se a l'Open i és això, no? És una manera de participar, de veure com va, de fer un tast del que és realment la marxa nòrdica. En aquest campionat hi haurà dues categories, una d'Open oberta a tothom, en la qual no cal estar federat, i l'oficial, d'on en sortiran els escollits per anar a la selecció.